A dalt i a baix. Es busca casa. Primavera del 1922. Segur que són boníssims. Alice, mira'l. Que maco som, Bert. Que Déu l'empari, milady. Moltes gràcies. Senyoret William, quan vagi a l'escola, faci bondat. Sí, Bert, sí. Anem, nens. No us hi hauríeu d'acostar, gent d'aquesta mena, Alice. Pobre Bert. El van ferir a la guerra i ha de mantenir la seva mare. Això és el que diu. L'oncle Richard li dona una moneda cada diumenge en sortir de missa. No és el mateix. Oh, miri! Tant de bo en tingués un per portar-lo al parc. No t'encantis. Entenc per què en William ha de caminar d'aquesta manera, ni que vagi coix. És que no pot aixafar les ratlles per si hi haguessin ossos. Se'l menjarien. Realment és hora que vagi a l'escola. Sí, senyoreta. Per dalt, William. És que he vist la Bridges. Per dalt, William. Truca el timbre i fes el favor de no dir Bridges a la senyora Bridges. Sí, senyoreta. Com s'escriu Hamilton? H-A-M-I-L-T-O-N. Ja està. El senyoret William va amb un número. Aquesta escola sembla una presó. A més, cada peça ha de portar una etiqueta cosida. Oh, no saps què dius. Quan el comandant anava a escola, li havien de brodar les inicials a mà. En aquell temps no hi havia aquestes etiquetes. La Rose brodava sense parar. A més, hi havia una dona que la venia a ajudar pels vestits de Lady Marjorie. Senyora Woodcott es deia. Quanta feina. Ah, aquella sí que era grossa. Semblava un bucoi, però tenia les mans d'or. Feia inicials, escuts, brodava el que fos. Un dia, Lady i jo tindrem un fill com el senyoret. Doncs prou que us vagarà quan tingueu un racó. Cada setmana posem diners a la caixa. És el que us convé després d'allò. Però allò no va ser culpa nostra. A tothom li va passar. El govern va dir que això era un país d'herois i no va donar feina a ningú. M'agradaria tenir un nen per fer-lo anar a escola. Tu ja estàs bé tal com estàs, Ruby. Aquell cop que te'n vas anar et va tocar el rebre. A més, no estàs casada. Ja ho sé. I el diari posa que hi ha massa pocs homes per tantes dones. De què fa pudor? Oh, no! És el tofi del senyoret. Samarretes, gimnàs. Samarretes, gimnàs. Botes, críquet, color marró, un parell. És estrany, em pensava que eren sempre blanques. Botes, críquet, color marró, un parell. Colls durs, quatre. Colls durs, quatre? Deuen ser pels diumenges. Sí. Oh, costa de tancar. Ara. Oh. Jo ho faré sola, senyoreta. Perdona, Rose. No sé per què en sap tant de greu. En Winky tal li fa. Si fos la primera vegada que me'n vaig, estaria molt pitjor. De vegades és un pesat, però també riem. Això està bé. Si no es veiés que l'estima, no estaria bé, oi? No. Continuem. Combinacions, dues. Ah, no, només són per l'hivern. Pantalons de bany, un parell. Pantalons de bany? Un pastís de gengibre ben gros, un pastís de prunes, uns quants pots de conserva de peix. Fantàstic. I també confitures. Maduixes? Sí. I
de gers, de poma i de mores. Oi, melmelada feta a casa. De tota manera, no he entès mai per què les escoles no donen conserves als nens. Deuen ser dolentes. Té tota la raó, senyoret William. Deuen ser totes de fàbrica. Quan el comandant anava a l'escola ja passava això. La caixa és la mateixa. Encara me'n recordo de quan omplia aquesta caixa pel comandant. És costum que aquestes escoles, vull dir les privades, s'aprofitin dels pares per estalviar-se productes com la confitura o la mel. Ah, també n'hi poso? Doncs aquesta mel que hi posa els fa estalviar un munt de diners força considerable. Ves quines coses. I com ho sap això, senyor Hudson? Ho he llegit en un lloc o altre, senyora Bridges. Oh, veu que va bé això d'haver anat a l'escola, senyoret William? On va anar a l'escola vostè, senyor Hudson? A l'escola municipal d'Argyllshire, senyoret William. Una gran escola. En sortien molt ben ensenyats. Senyora Bridges! Oh, Ruby, ja no me'n recordava. Ah, la Ruby li ha preparat una sorpresa, senyoret. Què, senyoreta Ruby? Va, Ruby, digue-li. Miri, és tofi fet per mi. Ah, s'ha de picar una mica. Ja es trencarà, ja. Ara. Ja està. Agafin un tros. Oh, només una miqueta. Gràcies, senyoret. Senyor Hudson? No, no em ve de gust, ara. A més, em fa malbé les dents, gràcies. Ruby? Oh, Ruby, oh! Digui puça. Vaja. Ja pots anar a la pica i treure't això de la boca ara mateix. És un cas. Aquesta mossa sempre ho ha de fer tot malament. Ara li embolicaré un paper per afinat perquè no se li enganxi. Gràcies, faig ben fet d'agafar caramels. Així no els hauré de comprar allí. Ben dit. És molt important saber estalviar. Ah, sigui bon nen i rentis les dents havent dinat. Així no haurà d'anar mai al dentista. Sí, és clar. I malgrat que n'hi havia molts denegats i encara més de tocats per les bales de l'holandès, van encerclar les naus amb gran tenacitat. I mentre els més grossos disparaven els canons contra els enemics, els petits els encerclaven per fer que no es moguessin i fossin un blanc més fàcil. Però havien d'esquivar les bales que els tiraven de bravor i d'estribor. Babor. Què? Babor i no bravor. Ah, babor i estribor. El risc era gran i hi havia moltes baixes. Quan s'acostaven a una nau enemiga, els mariners miraven de pujar-hi. Correm un gran perill, capità, va dir en Jim. I en aquell moment una canonada enemiga va tocar la seva nau pel costat de babor i va matar 4 o 5 mariners que van quedar estesos sobre el pont. Això és el que li va passar a Michael, mare? Sí, rei, més o menys. Però ja n'hi ha prou. Aquest tros és boníssim. Deixa'ns acabar la pàgina. No, és molt tard. Ja l'acabareu demà. Si no, hi seré. Molt bé, doncs em porta't el llibre. Sí, gràcies, Alice. Alice, digue-li a la Rose que pugi. Sí, mare. Ara has de resar, William. Que les puc... No. Que Déu protegeixi la mare, l'Alice, l'oncle Richard, la tia Georgina, en James, la senyora Bridges i tots els de baix. I en Bert, que puguin anar al cel. Amén. Ei, ei, i la senyoreta Treadwell? Oh, i tant, la senyoreta Treadwell. Qui és en Bert? És un pintor del carrer, és molt amic meu. William, m'has de prometre que a l'escola resaràs cada dia les oracions. Sí, mare, a veure... Si vols, fes-ho al llit, però si els altres no ho fan, no. Fes com ells. Sí, mare. Què? Què tal? Molt bé. I potser val més que no t'emportis l'Alba a l'escola. Però, mare! Sí, tens raó. Aquí estarà molt bé. T'esperarà fins que tornis, fill meu. Digue-m'ho, Rose. No, sí. No, senyoreta Alice, segur. La Rose té una sorpresa per tots dos. Té una sorpresa. Què és? No us atabaneu, no vesteix-te. No les sabatilles. Jo pujaré d'aquí 10 minuts a fer-vos un petó. Va, home. On és? Posi-se'l bé, que es constiparà. No corrin pel passadís. Que me'l podrem portar a l'escola. Va, Rosa, ara tanquin els ulls. Ben tancats. Ja poden entrar. Però no us obrin fins que jo ho digui. A punt? Ara. Oh, ostres, un gos. És preciós. Oh, Rose. És perquè no assenyali tant del senyoret William. Que també és meu. Que maco. Sí, és clar que sí. Ai,
Ai, que els hi agrada? Ensenyem-lo a la Tracy. És preciós. És clar que sí. Porta. Tu porta la cistella. Oh, sí. No és gaire generosa, senyoreta Alice. Quina lloguera més bona que has tingut. Sisplau. Senyoreta Tridwell, senyoreta, miri que ens ha donat la raó. Un gos. Sí, sí, ja ho veig, però no cal que me'l poseu tan a prop. Lady Bellamy ja està d'acord. Com que el senyoret William se n'ha d'anar a l'escola, doncs... Ah, sí. Mira com camina, mira. Que està ensenyat. I tant. És que vaig veure un cartell en un aparador de Pond Street que deia es busca casa per gos i vaig voler saber el què. És un gos de bona família, se'n van al Canadà. Ai, ja. Com li direm, Rose? Ja en té de nom, senyoreta Alice. Quin? Timbal. Timbal? El meu Timbal. Quin nom més encantador. Hola, Virginia. Perdona el retard. Quina reunió. Aquells funcionaris no paraven de xerrar i no anaven al gra. Pobre, et veig cansat. Sí, ho estic. Que em perdonaràs si no em canvio? És clar que sí, no pateixis. Segur que la senyora Bridges t'ho agrairà. Hi ha soufflé de formatge i si fas tard el desgraciaràs. I tant. Fa 10 anys ni se m'hauria acudit fer-ho. Avui dia la gent no s'hi fixen. Però en Hudson sí. Dirà que em torno deixat i gandul. I tindrà raó. Em sembla que hauries d'anar al metge, però... només per fer-te una revisió. Avui he anat a veure el doctor Fowley. Estic la mar de bé. L'únic problema és que em faig vell. Treballes massa i estàs ficat en massa comitès. És que em necessiten, o si més no, ho diuen. Ahir em va venir a veure en George Kersner al menjador i em va dir que el que feia per la Societat de Nacions era fantàstic. Vols dir que no te'l pots estalviar, el viatge a França? No, no, impossible. Hi van els reis. Jo sóc membre de la comissió. Però se m'ha acudit una idea fantàstica. Vull que tu també hi vinguis. Oh. I després passarem una setmana a Baden-Baden i anirem a casa dels Martell a Ais. No paren d'invitar-nos i són agradabilíssims. Que parlen el nostre idioma. I tant que sí. Ell va ser ambaixador a Washington. A més, tenen el millor cuiner de França. Home, no seria mala idea marxar d'aquí mentre el servei fa la neteja de primavera. M'agrada tant França. Fet. Enviaré un telegrama als Martell demà al matí. Perdoni, milady, que ja estan a punt pel sopar. Sí, ja estem a punt, Hudson. En aquest cas, milady, el sopar és a punt. Oh, sí! Oh, no, aquest no, Rose, és massa cridaner. Sempre recordaré la cara que va fer el meu fill quan em va veure amb un barret així el dia de la confirmació. I aquest altre, milady? Home, aquest no li pot desagradar. Gràcies, Rose. Així... Ah, Rose, com m'agradaria que vinguessis de viatge amb mi. No paciència, milady. Ara tinc molta feina a repassar-li tota la roba. Encara estic més nerviosa que en William. És pitjor per les mares que pels fills. Sí. Que tard, és hora d'anar-se'n. Gràcies, la bossa. Sí, això també. Ja està, oi? Vols dir que queda bé, Rose? Oh, i tant que sí, milady. Sí, ara ja no em puc canviar, gràcies. Així ja se'n va, senyoret William. Sí, passi-ho bé, senyora Bridges. A reveure, senyoret William. Faci bondat. D'aquí 4 dies ja tindrà vacances. Ho espero. És veritat, de seguida serà estiu. Sí, a reveure. Oh, adéu. Oh, renoi, quina gràcia que fa amb aquesta roba. Gràcia? Que t'has mirat gaire al mirall, tu, últimament? És que ja és tot un senyoret. I tant. I un bon consol per la seva mare. Amb tantes desgràcies com hi ha hagut a la família. Tot és a punt. El cotxe i tot. Passi-ho bé, senyor Hudson. Adéu, Timbal. Porta't bé. A reveure, senyoreta. Adéu. Adéu, Fred. Em sap greu no poder venir amb vosaltres, però em porta d'això per si tens una emergència.
Moltes gràcies, oncle Richard. Oh, ja estàs a punt, rei. Segur que no et deixes res. Sí, mare. Bé, Alice, adéu, maca. Porta't bé i cuida't. Adéu, no feu tard. Adéu, William. Fins a les 6. Adéu. Anem, fill, que farem tard. Oh, Rose, adéu. Oh, adéu. Fins aviat. Adéu. Estava tranquil i content. Tot un home. N'he estat molt orgullosa. És la novetat d'anar-se'n de casa. Trobo que el segon trimestre és pitjor, sobretot pels nens. L'Alice s'ho prendrà bé, oi? Ah, segur que sí. És molt espavilada, l'Alice, però li costa molt concentrar-se. Em sembla que sense en William tot anirà millor. Ara podrem fer més classes i més deures. Lady Chivers diu que li agradaria que la Jennifer tornés a venir cada matí. Molt bé. Suposo que no deu fer anar malament l'Alice. No consentiré que això passi, Lady Bellamy. Sí, ja ho sé. Estic tan tranquil·la de poder-me'n anar i deixar l'Alice i tota la casa en unes mans tan competents. Espero que hagi quedat ben clar per tothom, incloent-hi en Hudson. El què, senyoreta Tridwell? Que aquests dies jo sóc la responsable. Oh, sí, ja ho deixaré ben clar. D'acord. Suposo que el gos serà un èxit. No voldria que destorbés gaire l'Alice. I ara res d'això. La Rose diu que se'n cuidarà durant les hores de classe perquè no molesti. Ja. Bona nit, senyoreta Tridwell. Bona nit, Lady Bellamy. En Michael va marxar a Osborne, no em va afectar tant. Se'l veia tan petit i indefens. Se'n sortirà. És ben educat, sap tractar la gent i sap quan ha de callar. Els que són com ell no tenen problemes. És que és tan petit. No ho és pas. Per què? A l'estranger no hi ha aquest costum. No ho sé. Som l'únic país del món que separa l'hereu d'una casa de tota la família per torturar-lo amb esports, banys freds i els infinitius llatins a l'edat de 8 anys. Sí. Oh, tinc tan poques ganes d'anar-me'n demà. És el millor que pots fer, un canvi d'aires. No m'agrada gens deixar l'Alice. La institutriu és molt competent, no? Sí, és veritat. No és que m'agradi gaire. Aquestes dones no han de ser simpàtiques. Almenys aquesta és discreta, i això entre elles no és gaire corrent. Sempre recordaré les institutrius de l'Elisabet. Duraven de Nadal a Sant Esteve. Per culpa de l'Elisabet era la pesta. Una era una franceseta molt tímida. L'Elisabet va descobrir que s'havia enamorat de mi i va obligar-la a baixar les escales sobre una safata i a regalar-li bombons si no volia que la Marjorie ho sabés. Les noies són més dolentes que els nois. No. I tant que sí. Tenen més imaginació. De fet, no sé si l'Alice faria baixar la senyoreta Tridwell sobre una safata. No. És molt bona, nena. Bastones. Segons com és molt tossuda i la viciem massa. Tens raó. Potser no és mala idea que ens n'anem demà. Anem.
Xanadu, el Kublai Khan, un gran palau construí. A Xanadu, el Kublai Khan, un gran palau construí. On creus que deu ser Xanadu? Deu ser prop de l'estany del parc. Però tu no ho saps, tu ets un gos ignorant i prou. No acostis la cara al gos, Alice. No mossegarà, no? No és per això. No has de deixar que un gos se t'acosti a la cara i et llepi. Són bèsties i són bruts. Pensa on es fiquen. A més, et tinc dit que no l'entris aquí durant les hores de classe. L'hora de fer els deures també és hora de classe. Vés-hi, Frederic. Què deu voler, ara? El té ja l'ha pres? És una joia, aquest noi. No es queixa mai. I això que aquell el fa pujar i baixar com un esclau egipci. Si no hi ha pujat més de 20 cops, no n'hi ha pujat cap. Si hagués estat l'Edward. Quan ell feia de la Cain, no fugia mai de la feina. I ara fa dues feines en comptes d'una. Treballa com un negre. Ja, i no para de queixar-se. Jo no l'he sentit mai queixar-se. Des d'abans de les dues, que no ha parat de netejar i de fregar aquell diantre d'automòbil. I encara ha de raspallar i planxar els vestits del senyor. L'únic que fa en Frederic és estar pel timbre. Si la institutriu vol alguna cosa, hi ha d'anar al lacai. I com que no hi són, ni ell té gaire feina, ni nosaltres tampoc. O sigui que si ell ens necessita... No, demà comencem la neteja de primavera i la Rose m'ajudarà a fer les aranyes. Per què ho fas, Rose? No és cosa teva. Que no és cosa meva? Em sembla que ja sé el que és cosa meva, senyor Hudson. La Lily és de vacances i aquesta feina és per més d'una persona. Les aranyes, ja se sap, són molt empipadores, sobretot a Londres, amb el fum i la boira que embruten. No pot parar aquesta mossa. És un neguit. Porta el gos a l'habitació de la Rose, sisplau, Frederic. Sí, senyoreta. En Frederic ja sap com fer-ho, Alice. Som-hi, qui som? Seu ben dreta, Alice. Amb el munt de diners que la teva mare es gasta en classes de ballet. Ai, Déu. M'ha dit que te'l donés a tu, Rose. I que dis res més? No. Es veia molt enfadada, la nena? No m'hi he fixat. Oh, gràcies, Fred. I després has de fregar les peces amb aquest producte blau d'aquí abans de l'última passada. Així el cristall et queda més brillant. Ai, em pensava que només era pels miralls. No, i per això també. M'ho va explicar una serventa molt vella que tenien a Southwells. Em va ensenyar tantes coses. Era... Marxem. Gràcies, Frederic. Qui s'ha pensat que és? Què s'ha cregut? T'hauries d'haver negat a servir-li aquí. No acostumo a desobeir ordres, Daisy. Ha demanat a en Frederic que li servís el cafè allí i ell m'ho ha consultat i jo no he trobat cap motiu de pes per impedir que ho fes. La senyoreta Tridwell és la institutriu. I la senyora em va demanar que procuréssim que se sentís com a casa. Que se senti com a casa, em sembla bé. Però on s'has vist servir el cafè a una institutriu a la saleta? Que no ho ha vist, que tenien feina? Prou, Rose. Estic segur que té ulls a la cara, com qualsevol altra persona. Que no pots trobar una altra feina per fer aquesta tarda, dona. Repassa la roba, per exemple. Miri, senyor Hudson, si Lady Bellamy fos aquí... No hi és aquí, Rose. No en parlem més. Molt bé, senyoreta Alice. Que quedi ben barrejadet. Ara el que ha de fer és afegir-hi la farina. Lentament, però amb força. Molt bé, va, porta el motllo, Ruby. Veu? Ja tenim el motllo tot ben forrat de paper. Quan s'ha acabat, es tira dins del motllo i es posa al forn no gaire fort durant una horeta. Quedarà boníssim. És una recepta francesa. Se'n diu paté genuís. Paté genuís? Sí,
Vol que li doni la recepta? I tant, senyora Bridges. Vull ser una bona cuinera. No crec que vostè hagi de cuinar mai gaire la seva vida, senyoreta. Però, de fet, jo tota la vida he dit que si la mestressa sap realment com va la casa, la cuina va sobre rodes. Ja m'entenc què vull dir, oi que sí? Senyora Bridges, les tartaletes ja deuen ser a punt. Ruby, tu no t'hi fiquis. Jo ja sé si són a punt o no. Ara potser ja seran a punt, oi? Per què no ho mirem? Ah, quina oloreta! Que bé que han quedat! Són cuites al punt i la pasta ens ha quedat preciosa. Fixi's en això que li diré. La Ruby no en sap de fer tartaletes així. Amb els anys que fa que és aquí, encara no n'ha après. Segur que en saps, Ruby. Segur que seràs una bona cuinera. Segur? Segur, quan les gallines tinguin dents. Senyoreta Alice, la senyoreta Tridual demana per vostè que podria pujar a la classe. Sí. Doncs bé, haurem de deixar-ho per un altre dia, senyoreta. Però rentis les mans abans que la vegi l'institutriu. Senyora Bridges, faci el favor de venir a la sala del servei, sisplau. Aquesta nena té una mà fantàstica per la pastisseria. Ruby, endreça la taula, sisplau. També voldria que hi fos la Ruby, senyora Bridges. Molt bé. Què ens ha de dir, senyor Hudson? Renta tot el que m'ha fet servir, sisplau, Rose, vine un moment Ruby. A la sala, sisplau. Oh, és que haig de... Entra amb el gust, doncs. Ah. Deixi, per això. Què? Què passa? Vull que m'escolteu. Això va per tots. La institutriu vol que la senyoreta no torni a entrar a les dependències dels servents. Què? Ja. Però... Escolteu-me, sisplau. D'ara endavant, quan us trobeu la senyoreta Alice per la casa, l'haureu de tractar amb formalitat, com a qualsevol altre membre de la família. Com és que de sobte en surt amb això? Expliqui'ns-ho, senyor Hudson. Expliqui'ns-ho. Es veu que últimament la senyoreta Alice no se'n surt gaire bé dels estudis. I ella diu que creu que el contacte amb els servents li ha perjudicat la concentració. Bèstia! El contacte amb els servents. Jo penso tractar la senyoreta Alice tal com l'he tractat fins ara. Que es foti! Senyora Bridges! Ves a endreçar la taula i a rentar els trastos, Ruby. Després vine a parar aquesta. Ah, però on anirem a parar, senyor Hudson? Què més haurem d'aguantar, doncs? No en tinc ni idea, senyora Bridges. Doncs si em vol creure a mi, abans d'anar millor, anirem molt pitjor. N'estic ben segura. Samuel Taylor Coleridge va escriure Kubla Khan el 1797. Es diu que l'estava somiant i que quan el van despertar, el va escriure. Gràcies, Jennifer. Alice, recita'ns el poema, sisplau. A Xanadu, al Kubla Khan, un gran palau construí, on... on jo que sé quin riu sagrat... Pare, sisplau, com es deia el riu sagrat? Jennifer? Alf. Correcte. Continua, Alice. On Alf, senyoreta Tridual. Continua recitant el poema, Alice. On Alf... Què és el que us fa gràcia? On Alf. Quan hàgiu parat de riure, m'escriureu tot el poema 4 vegades. Si ja són gairebé les 11 i hem de treure a passejar en Timbal pel parc. Doncs avui no vull que anem al parc. Així aprendràs a no ser tan vulgar ni tan pallassa. Continueu. Oh, pobret. No ha sortit en tot el matí. No s'ha pogut aguantar. És que la senyoreta Tridwell no m'ha deixat sortir. I per què no li deia això del gos? Ja li he dit, Rose, t'ho juro. Alice, vés de seguida a la classe. Em pensava que estava més ben ensenyat. Deixes a desobeir-me. No ho he fet. No ho he fet, senyoreta. No ho he fet, senyoreta. T'he prohibit terminantment parlar amb els servents i d'anar-los a veure. La Rose és amiga meva i el gos viu amb ella per culpa seva.
No m'agrada que siguis tan insolent. Et mereixes un bon càstig. Pa i aigua. No ho hauria dit mai, això. És una tortura medieval. En canvi, suposo que ella voldrà un sopar d'aquest aspecte. Diu que la senyoreta Alice ha estat molt desobedient. Hi ha hagut un incident amb la Rose i el cos. Oh. Pobre nena. De vegades, la senyoreta Alice és molt tossuda. Al contrari, aquesta nena és un àngel. I molt llesta. El que passa és que ella no la sap tractar. Ni els animals. A més, tot just és una criatura. Quan jo tenia la seva edat, ja havia deixat la fàbrica per anar a servir. Doncs per fer aquests desastres ja t'hi hauries pogut quedar a la fàbrica. Vostè digui el que vulgui, però jo no l'he pogut aguantar mai, aquesta mala pècora. És una bruixa. Va, Rose, no siguis criatura. No ho sóc. Me l'estimo, l'Alice. És una nena encantadora. I aquesta donota l'odia. No haurien de deixar que s'acostés a la canalla. No està feta per ells. El senyoret Williams l'estimava. No deu ser pas tan dolenta. Va. Ja té el sopar a punt, senyora Bridges? Sí, Frederic. Pa i aigua per la nena. I un estofat de vedella de primera per la senyoreta Tridwell. No ho voldrà. Tu porta-li això i no em repliquis a mi. Sí, senyora Bridges. Timbal. Oh, Timbal. Ostres. Què fas, Alice? No res. No res? Era mentida. Ho sento. N'hi compraré una altra, senyoreta. En Timbal no volia fer. Ai, de debò? Gos. Tu no t'hi pots estar, no, en una casa. Trigo. Ja ho veuràs. No! No, tio! No, què és això? Deixa'm estar. Mira la teva mare. Oh, vés-te'n al llit. Que em demanava? Sí, Hudson, sí. Per començar, ja li pot dir de part meva a la senyora Bridges que el sopar que m'ha fet era fastigós. Ho sento, senyoreta, ja li diré. Em pensava que en una casa així es podia esperar alguna cosa més ben cuinada. Es veu que no. Sí, senyoreta. Però parlem del gos. La seva presència en aquesta casa és una influència molt perniciosa, i això no pot ser. Per tant, he decidit de portar-lo al veterinari perquè se'n desfaci d'una manera humana. Em sembla que la Rose pot tenir el gos en un lloc segur fins que... La Rose ha estat incapaç de cuidar-se del gos tal com havia promès. Molt bé. Ja ho sap la senyoreta Alice. No crec que n'hagi de fer res, Hudson. No, senyoreta. Faci el favor de ficar aquesta bèstia en un cistell o en un recipient similar i de portar-me'l al rebedor demà a les 10 en punt. Demani'm un taxi i avisi el lacai que haurà de venir per portar la bèstia. Gràcies, això és tot, Hudson. Però Lady Bellamy li va donar tota l'autoritat. Em va dir la institutriu pot fer el que cregui més convenient per la senyoreta Alice. M'ho va dir així mateix. Sí, però nosaltres no podem fer el que ella creu més convenient si nosaltres no ho creiem, oi, senyor Hudson? És a dalt, senyor Hudson. On és el gos? Ho sento, senyoreta, però m'han dit que no el troben. O sigui que l'han fet desaparèixer vostès? L'han amagat? Que jo sàpiga, no és així. La Rose m'ha dit... I on és la Rose? A baix, senyoreta.
Vull saber on és aquest gos, sisplau. Hudson, pregunti als servents on és el gos de la senyoreta Alice. Rose. Ah, va per mi? Sí, Rose, t'ho pregunto a tu. Senyoreta Tridwell, en primer lloc, vostè no m'ha de dir Rose, sinó senyoreta Book. Recordi-ho, sisplau. Jo sóc la cambrera de Lady Bellamy, i com a tal, en aquesta casa només haig de respondre davant d'ella. De manera que anem a pams. En segon lloc, aquest gos no és seu, ni meu ni de ningú més. És de la senyoreta Alice, i ella se l'estima. On és? Oh, no ho sé on és. I si ho sabés, no li diria. Vostè és l'última persona a qui ho diria. Perquè no pot sofrir que la gent s'estimin entre ells. Com l'Alice s'estima en Timbal, i jo me l'estimo a ella i ell a mi. Això la mata de gelosia, o no? Rose! Ningú no em pensa dir on el tenen, aquest gos! S'ha... Què? S'ha escapat. Mentida. O sigui que això és una conspiració? Ja deuen saber què fan. És l'únic que els hi puc dir. He rebut un telegrama que diu que Lord i Lady Bellamy arriben demà. Que Déu els empari. I ja està. Déu meu. Però què li passa? El gos s'ha escapat, oi que sí? Sí, Rubia, clar que sí. A més, tu no n'has de fer res d'això. Vés a la cuina a netejar la verdura. Així on és el gos? A la nostra habitació. Ja estic, senyoreta Tridwell, que puc anar a veure en Timbal. No, no pots. Li he demanat perdó, li he dit de debò, li diré a la mare que tot està per culpa meva. És ben veritat. Sisplau, que puc baixar a veure en Timbal, és el meu gos. Ja t'ho he dit un cop, que no fes el que t'he dit. Me'n vaig a buscar en Timbal, no l'he vist en tot el dia, i tant me fa el que vostè digui a la mare o a l'oncle Richard. Ja no hi és, el gos, en aquesta casa. Què? Qui? Però qui? No pot ser, què li ha fet? Segons els servents, el gos s'ha escapat. Pobre Timbal, això és terrible. L'hem d'anar a buscar allà on sigui. Perdre's a Londres amb tants cotxes que hi ha. Deu haver anat al parc i ara és tancat. Anem-lo a buscar. Jo no en vull saber res més. Haig d'anar a parlar amb les Rose de seguida. No l'aniràs a veure ni sortiràs fins que no tornin els teus pares. Vull sortir! És el llit de la Daisy. Ja està dormint com un soc. Em sembla que el gosset és l'únic que dormirà tranquil en tota la casa. Què vols fer, Rose? És per l'Alice. Per dir-li. Li tiraré sota la porta. Aquella cretina ja deu dormir ara. Em sembla que no és la millor solució, Rose. Què? Dir-ho ara. Oh, no dir-li seria inhumà. Abans, quan he pujat un moment a fer els llets per demà, he sentit com plorava, pobreta. De tota manera, tal com està ara, no se li han de dir secrets. Ho diria tot. I llavors aquesta dona s'enduria el gos al veterinari abans que ells arribessin. No se m'havia acudit. Potser té raó. Oh, Rose, què ha passat? Explica-m'ho, sisplau. Què li ha passat en Timbal? Què li ha passat? Senyoreta... El gosset ha desaparegut, senyoreta. Però estem fent tot el que podem i la policia també el busca. Així és veritat, oh, Rose! Demà al matí ja l'hauran trobat. No deu ser gaire lluny, oi, senyor Hudson? Oh, no, no, segur que algú l'ha recollit aquesta nit. A més, pensi que porta el nom i l'adreça al collar. I si s'ha fet mal o l'han atropellat? Ja ho sabríem. La policia ho sabria. Això, no pateixi més. Va, puja dalt, puja a la seva habitació i procuri no pensar-hi gaire. Jo li pujaré a fer un petó més tard. Reseu per ell, sisplau. Sí. Esclar que sí. No la puc veure, aquesta dona. Què en saps, Daisy? No en sé res, senyoreta Alice.
tingut bon viatge, milord? Ha estat perfecte. Molt bon menjar. No li digui a la senyora Bridges. Gràcies. Que volen esmorzar, milady? No, ja hem esmorzat al barco, però un cafè sí que ens aniria bé. Sí, Frederic? Sí, senyor Hudson. Perdoni, oh, milord. Li volia parlar d'una... Alice, reina. Alice. Hola, Richard. Com estàs, reina? Malament, tot va malament. Només han passat desgràcies. Vine aquí, vine. El pobre Timble s'ha perdut i ningú el troba per enlloc. La senyoreta Tridul no m'agrada. La Rose diu que està tocada del bolet i és veritat. Perdoni, milady. La institutriu vol parlar amb vostès. Hudson, tot just acabem d'arribar. És un assumpte molt urgent, Lady Bellamy. Molt bé. Alice, maca, puja a dalt i ajuda la Rose, sisplau. Gràcies, Hudson. Milady. Ens ha sabut molt de greu, això del gos. Per mi els servents l'han amagat. No s'ha perdut, s'ho han inventat ells, això. Què? En Hudson els deu haver dit unes quantes mentides de mi. Senyoreta Tridwell, fa molts anys que el tracto en Hudson i li puc assegurar que és un dels homes més honestos que conec. Què ens vol dir, senyoreta Tridwell? Tot el personal d'aquesta casa ha conspirat per soscavar la meva autoritat, Lady Bellamy. La cambrera ha estat molt impertinent i m'ha insultat a la cara davant de tots. El majordom m'ha desobeït i m'ha enganyat. La cuinera em vol enverinar. I el lacai se'n riu de mi d'amagat meu. Mai no m'havia trobat amb uns servents tan desagradables i desobedients. No m'estranya que la seva filla sigui tan maleducada si la deixen estar amb ells. Fins i tot m'ha pagat. L'han d'estovar. Aquesta nena sí que li convé la disciplina d'un bon internat. Hi ha notícies del gos, milady. L'han trobat al garatge. Oh, bé, Hudson. Ho veuen, què els he dit? Just quan tornen, el gos apareix miraculosament. Com més aviat el facin matar, millor. Però què diu? És un animal brut i mal educat. La meitat dels problemes els ha portat el gos. Ha distret l'Alice, m'ha destorbat a mi. Em sembla que a vostè li aniria més bé treballar en un altre lloc. Li asseguro que no hauria aguantat ni un segon més en aquesta casa si no hagués estat pel compromís que tenia amb vostès. Molt ben fet, senyoreta Tridwell, però ara ja no cal que pateixi. Què li semblen 15 dies d'indemnització? O sigui que em fan fora com a una... com a vostè una... mateixa ha aconsellat que... He aconsellat que fessin fora la Rose i el majordom si volien controlar la seva filla. Em sembla que això no ho decideix vostè. Sí. Sabia que passaria. No m'hauria d'haver pres la molèstia. No m'estranya que els servents facin la seva, així que... Me n'aniré amb molt de gust. Seran 4 setmanes de sou si es fixen el que diu el contracte que han firmat amb l'agència. D'acord, 4 setmanes. Gràcies. Oh, Déu meu! Em sembla que sí que està boja. Oh, quina situació. No sé si porto prou diners o hauré d'anar al banc a buscar-ne. Quant li pagaves? Una lliure amb 10. A veure, potser les tinc jo. Oh. Ja està. Gràcies. Posa'm un cafè. Estic ben alterada. Pobra dona. Em sembla que detesta gossos i servents. I les nenes? Això no diu gaire a favor d'una institutriu. Però què deu haver passat aquí? I què en farem de l'Alice? N'haurem de parlar d'això. Oh, el pobre Timble. Quina cosa més espantosa t'ha passat. Ai, pobret. Aquesta nit ni tan sols he pogut. Ai, que és fantàstic que ja hagi aparegut. Que no anem al museu. Per mi ja pots fer el que et doni la gana, Alice. Ja no ens veurem més. Has de posar el dit al nus, Ruby. No has de deixar. La senyoreta Tridwell se'n va. Oh, quina notícia. La senyoreta Tridwell se'n va, que bé. Gràcies per haver-lo trobat. Oh, milady. Em sembla que el portaré a la tintoreria. Oh, és que un francès em va tirar via a sobre. Suposo que ja marxarà. Sí, suposo que sí. Avui dia ho arreglen gairebé tot. Milady,
No voldria que pensés que la vaig desobeir expressament, la senyoreta Tridwell. Oh, no, és clar que no, Rose. Ho vaig fer per la senyoreta Alice i pel Timbal. Estic tan contenta que se'n vagi, mare. Sí, reina. La senyoreta Tridwell ha estat molt poc encertada en tot, ho sento. Que en vindrà una altra. Ja n'hem parlat amb l'oncle Richard d'aquest tema. Diu que la millor solució serà que vagis a l'escola. A Londres n'hi ha de molt bones. Sí, i tant, mare. Ja en parlarem. Hi ha una carta d'en William. Ah, com està, milady? Escolta, Rose. Hola, mare, com estàs? Jo estic molt bé. El mestre ens ha parlat dels barcos. És molt divertit. Estic al dormitori bé, dona molts records a tothom, incloent-hi la Treddy i en Timbal. Ah, sí, digue-li a la Treddy que sóc segona en matemàtiques. I que gràcies per la postal. Mai no havia vist un taxi que trigués tant. Ha sortit fa poc de Sloane Square. De seguida serà aquí. A reveure, senyoreta. Adéu, Alice. Va, Timbal. El taxi ja és aquí. Passi-ho bé, senyoreta Tridwell. Passi-ho bé. A l'estació de Liverpool, sisplau. Ai, que són macos. Sí, molt macos. Va, anem, Timbal.